Ja s'ha obert el període d'inscripcions pel circuit Activa't 2018, que va arrencar el passat 21 de gener en la disputa de la mitja de Terrassa i la cursa Santi Centelles de 5 km. A més d'aquestes dues curses, aquest any el circuit l'integren 9 més. La novetat és la incorporació de la de l'Atlètic Terrassa, precisament la propera prova, el 6 de maig. Aquesta cursa popular de 5 km es desenvoluparà pels voltants del club sobre un circuit de terra. La resta de proves són les ja habituals, com les del Pla del Bonaire el 26 de maig, la Campana de Vacarisses el 3 de juny, la de Poblenou Zona Esportiva el 10 del mateix mes o la de la Festa Major el dia 30. El mes de juliol inclou les de Can Anglada i Can Gunteres els dies 7 i 22 respectivament, mentre que el circuit clourà al setembre amb les curses de Matadepera el dia 1 i de les dones el dia 30. Les inscripcions per la cursa de l'Atlètic es poden fer de forma presencial a les seves instal·lacions i, com és habitual, a través del web de la Mitja Marató, al igual que la resta de proves. El circuit organitzat per l'Associació Esportiva Mitja Marató, conjuntament amb Mútua i el suport de l'Ajuntament, va néixer amb una clara voluntat d'afavorir la pràctica esportiva sota el lema Esport, Salut i Qualitat de Vida.